Benvinguts i benvingudes a la presentació d'aquest 14è Festival Internacional de Cinema en Català Costa Daurada. Hi ha canvis, volem parlar dels canvis, volem parlar també de les coses que es mantenen, coses que creiem que funcionen molt bé i que el públic i el sector les ha recolzat molt bé. El primer canvi, com veieu, ja ho sabeu, a la direcció, que l'hem assumit la Cris Gambín, Toni Pinel, després de 14 anys d'Antonio Barrero. Això suposa un gran repte. La veritat és que també estem contents perquè ens hem trobat amb un recolzament molt gran de part del propi Antonio i de tot el comitè i també de l'Ajuntament i de tots els col·laboradors. I en aquest sentit estem molt contents. Llavors, anem una mica a explicar-vos les novetats. Llavors, comencem primer amb els que nosaltres creiem que hi ha 3 pilars. El primer d'ells és el compromís del festival amb el sector audiovisual. Sí, ja la setmana passada vam fer pública la selecció oficial, no entrarem tampoc en detallar molt més això, ho teniu al web i creiem que més o menys ja s'ha parlat de tot plegat. A banda d'això, també volíem centralitzar. Hi havia un parell d'activitats paral·leles que sempre les fèiem aquí en el marc del festival, com era la taula rodona professional i també la classe magistral en les últimes edicions que les feia la persona homenatjada. Aquest any ho hem centralitzat tot, també ho vam fer públic la setmana passada i hem obert inscripcions i ho farem a l'antiga fàbrica Estrella d'Am, que també Estrella d'Am és un dels patrocinadors habituals del festival. Serà 2 dies abans de començar, serà el 2 de juny, dijous, a partir de les 5 de la tarda. Farem la classe magistral de la Míriam Porter, que és la persona homenatjada aquest any, en l'entorn de l'eix temàtic de la producció. I després també farem una taula rodona, que era el que també estàvem fent aquí a Roda de Barà, la traslladarem també aquí a l'antiga fàbrica Estrella d'Am, que tindrem a Judit Colell, actual presidenta de l'acadèmia, també tenim per part de l'ISEC el Francisco Vargas, que és el director de l'àrea audiovisual de l'ISEC, també tindrem l'Oriol Salapatau, el cap del Departament de Ficció i Cinema de TV3, i el Dono Folguera, que és productor, ara està molt en boca de tothom perquè és un dels productors de la pel·lícula Alcarràs. I res, ho posem, l'entrada és lliure, l'únic que sí que necessita inscripció prèvia. Per això tenim també tota aquesta informació al web. Una altra de les activitats en el marc d'aquest compromís amb el sector i també de l'eix temàtic d'enguany, que és la producció, és el que fem sempre, que és el Premi Honorífic que donem un dels dies del festival, serà el diumenge 5 de juny, i li fem, com deia abans, a la Míriam Porter, que ella ha produït moltes pel·lícules per televisió, moltes pel·lícules per TV3. En l'última d'elles va guanyar el Gaudí, és la productora de Distinto Films, és ara mateix la vicepresidenta de PROA, de la Federació de Productores Audiovisuals, i també és fundadora i presidenta d'honor de Dones Visuals. Aleshores, sempre la nit que li donem el Premi Honorífic projectem una pel·lícula relacionada amb aquesta persona i ella la que va triar és 6 dies corrents, que això no ho havíem dit encara, sí que havíem dit que teníem 6 dies corrents, però no havíem dit que la projectarem en el marc d'aquesta nit on homenatjarem a la Míriam Porter. I la pel·lícula de Neus Ballús, que també va triomfar bastant als Gaudí, creiem que no cal presentació per a la pel·lícula. Crec que tanquem aquest bloc amb activitats que ja havíem comentat i podem donar pas a l'alcalde de Roda de Barà. Correcte. Tenim aquí l'alcalde, Pere Virgili, que ens parlarà d'una persona molt important i del suport de l'Ajuntament al festival i d'aquest carrer, el carrer Montserrat Carulla. Molt bé, sí, començarem per aquí, no és perquè sigui menys important, però perquè volem. Començarem per aquí dient que l'any passat, en el marc del festival, del que vam celebrar d'aquella manera una mica diferent en el poliesportiu municipal per temes de protocols Covid, se'n va interpel·lar en viu i en directe per part de, com es diu el... Jordi Folk. Jordi Folk, correcte, Jordi Folk, en viu i en directe per batejar o rebatejar algun carrer del municipi en el nom de Montserrat Carulla. Evidentment li vam agafar el repte des d'aquell mateix moment
i en el plenari del mes passat vam aprovar per unanimitat de tots els grups municipals presents al plenari, el rebatejar un dels carrers de Roda situat en un sector per nosaltres molt important, com és el sector del Francasset, on hi ha gairebé una 50ena de noms de carrers de dones, des de ja fa ben bé 10, 12, 14 anys ben bé, i ens quedaven 3 carrers que no portaven aquest nom. Un d'ells el rebatejarem amb nom de Montserrat Carulla perquè s'ho mereix, no només s'ho mereix per tota la seva activitat teatral d'aportació a la cultura, sinó per tot allò que ha fet pel Festival Internacional de Cinema de Roda, tot allò que ha fet pel FICAT i de retruc per tot allò que ha fet portant el nom de Roda arreu del país. Us ho volia comunicar avui, farem entrega a la família del reconeixement, de la placa amb el nom de la Montserrat Carulla, i com també deia el Toni, seguim, en altra ordre de la cosa, seguim donant suport una vegada més en aquest 14è ja festival, seguim donant suport al festival perquè ens ho creiem. Vam començar com a col·laboradors, hem arribat a ser coorganitzadors del festival, fent una aportació econòmica per nosaltres important, que aquest any recuperem en la que teníem la prepandèmia, al voltant dels 25.000 euros anuals, a part de tot el suport que saben que tenen, ja ho sabia l'Antoni, ho saben ara la crisi del Toni, que tenen per part de tots els departaments de l'Ajuntament dels que necessitin. Ho fem perquè, evidentment, perquè des de la regidoria de Cultura ens ho creiem, s'ho creuen, també des de la regidoria de Turisme, apostant per aquest espai FICAT, que és just aquí sota d'aquestes finestres que durant l'estiu s'hi projecten llargmetratges que han passat pel festival, i ens ho creiem donant suport durant tota la setmana llarga, al final gairebé, que Roda es vesteix del color granate, en molts casos i negre, que defineixen el cinema sobretot. Seguir aquí apostant i donant i fent palès el suport de l'Ajuntament, Toni, evidentment que el teniu, i Cris, no només per aquest any, sinó pels anys que ens toqui de poder-ho decidir. Entenc que l'any que ve el tindreu també, estarem segurament a portes, estarem a portes d'eleccions, sí, però com que ja s'haurà hagut d'aprovar el pressupost, ja haureu hagut de signar el conveni, doncs evidentment l'any que ve el teniu. Jo tinc clar que també que qui vingui a governar l'Ajuntament, sigui qui sigui, ha de seguir amb l'aposta del FICAT, ha de seguir l'aposta del FICAT, valenta com no pot ser d'una altra manera. Donar-vos les gràcies per la feina que feu, evidentment. Us ha quedat en llistó molt alt. Antonio Pilar també hi ha portat molt i molt. Han deixat el llistó molt alt, però amb ganes, amb feina i amb insistència, entenc que l'anivellareu, aquest llistó, arribareu al mateix lloc, si més amunt, gràcies de part de tots els veïns i veïnes, de tots els rodencs i rodenques per la feina desinteressada que feu un cop més. Gràcies. Moltes gràcies. Molt bé, i seguim amb les novetats i anem amb una que creiem que és molt important i que és una que ens fa particular il·lusió. Inaugurem un nou premi aquest any i és el Premi Montserrat Carulla. Serà un premi honorífic, serà un premi anual que s'entregarà dins del marc del festival i que portarà el seu nom. És una cosa que hem estat parlant amb la seva família està encantada, tots ens han donat el seu recolzament i a més comptarem aquella nit per l'entrega d'aquest premi amb algun o diversos representants de la família. Per què? Perquè volem fer-li un homenatge a l'actriu, a la persona, perquè ha estat presidenta de Lligat en totes les edicions del FICAT i perquè creiem que és un motiu d'orgull per totes les generacions catalanes. A qui li entregarem aquest premi? Aquest premi li volem entregar cada any a persones que han fet o que estan fent molt pel cinema en català, que és principalment l'objectiu d'aquest festival, la difusió d'aquest cinema. I la veritat és que quan vam pensar qui era la primera persona a la que li havíem de donar, reconeixem que aquest any hem fet una mica de trampes perquè ho teníem molt fàcil.
i la persona serà Antonio Barrero. Ha estat director del FICCAT durant 14 anys, és defensor i impulsor del cinema en català, ha apropat al públic el nostre cinema, ha tingut complicitat amb Montserrat Cabrés des del primer dia, van ser ells, com aquell que diu, els que van començar això, l'Antonio amb el suport de la Montserrat, i fins i tot hi ha una part sentimental que pensem... No m'ho sé. Bueno, com veieu, hi ha una part sentimental, perquè si no, no ens posaríem així. Que se'l mereix l'Antonio, perquè creiem que, bueno, ara que portem ja un temps nosaltres al capdavant del festival, encara no ha començat el festival, però portem molt de temps, com deia el Pere, treballant, que això sembla que ho fas una setmana abans i vinga, corre, i ja tens un festival muntat i no. I la veritat és que és una cosa que crec que ni li hem dit amb ell, o sigui que, mira, això ho sabràs ara. Ens sorprèn molt, ens agrada i a la vegada ens sorprèn i ens omple d'orgull que en el sector, perquè estem ara en aquest compromís amb el sector, encara estem amb la part que parlem del sector, no? En el sector, l'Antonio és una persona molt estimada, molt respectada i així com en petit comitè havíem avançat algú a aquesta exclusiva i tothom ens deia ostres, clar, és que i poc em sembla que només li doneu el Premi Montserrat Carulla, més premis se li han de donar a l'Antonio perquè tot el que ha fet sobretot, però encara està fent pel cinema en català, poques persones a Catalunya les han fetes, no? Aleshores, diuen que nadie es profeta en su tierra, no? Doncs creiem que aquí a Roda de Barà, de moment, nosaltres li donem aquest premi i a veure si ve algun més, no? Ara has de fer carrera, has deixat el festival, la direcció del festival i que això, creiem que també hi ha una part emocional i tothom del comitè vam estar d'acord en que havia de ser ell la persona adequada en donar-li aquest premi. El donarem el dia de la inauguració, que començarem el festival donant-li un premi a l'anterior director, però som així, nosaltres no ens importa. Sí. No, volia dir simplement que la Montserrat estic segur que li faria il·lusió, que el primer premi sigui per l'Antonio. Com és aquest premi? Això és una sorpresa que tenim guardada fins al dia de l'entrega, però que tenim un artista, la Laura Relea, que és qui fa també els trofeus, que està fent una obra que és una meravella i que tinc moltes ganes de compartir, però això haurem d'esperar aquest dia perquè la pugui veure la llum. D'acord? Seguim, també no havíem fet encara públics els jurats de totes les seccions. En el cas de la selecció oficial, recordeu que el l'eix temàtic és la producció i sempre tenim persones vinculades amb l'eix temàtic a l'equip de jurats. Aquest any, a nivell de producció, tenim el Norbert Llaràs, que és productor, és de la productora Helena. També tenim a la Patricia Sánchez, que és productora i també porta la part de professionals del Festival d'Alternativa, que es diu l'Alternativa Professionals, a la que SAPAR, on també tenen un programa de mentoring, on també donen molt suport a tota aquesta a la part emergent del sector. Després també tenim a la Núria Prims, actriu, que havia estat ja també aquí al festival en anteriors edicions, en algunes pel·lícules. La Marta Ballarri, que és actriu, autora, directora, també l'hem tingut aquí com a actriu i com a directora d'algun dels curtmetratges. I el Daniel Condeminas, que és consultor en comunicació i docent. Tenim, com veieu, perfils bastant variats i estem convençuts que faran una bona tria. Tenen molta feina perquè aquest any, la veritat, sé que cada any es diu el mateix, però aquest any crec que els hi costarà, com ens ha costat a nosaltres fer la selecció, perquè sembla que es parla molt d'Alcarràs i no és només Alcarràs. Tenim una collita de cinema en català molt potent i la part bona és que és molt potent, la part que costa més és que costa potser triar el tema dels premis. Després també, des de l'any passat, el premi que abans li dèiem Nova Crítica l'hem ara canviat una mica, és el jurat de la crítica, que aquest any a part hem comptat amb la col·laboració del Cinèfil, que tenim aquí el seu director, Joan Ramon Armadàs, també ens ha ajudat a buscar aquests crítics professionals. Hi ha un que repeteix, que és el Pere Vall, que li hem dit que ho ha fet, no és que ho faci malament i repeteixi curs, sinó que ho ha fet també que el volem. El Pere Vall, a part, és col·laborador també del festival. Si heu vingut en anteriors edicions, ell fa també algunes presentacions, les nits del festival. Ell serà per segon any consecutiu jurat de la crítica. També la Irene Solanic, que també tots tres són periodistes, és periodista de l'Escrivà.
I el Jordi Sardinya, que també el tenim per aquí, que és redactor del Cinèfil. El Cinèfil ens dona un poc de mà en l'elecció d'aquest jurat, aleshores creiem que havia d'haver-hi representació de la revista del Cinèfil. Molt bé, anem al segon pilar. El segon pilar seria el compromís amb l'educació. Des d'aquest festival, des que va néixer, segurament per la gran sensibilitat amb l'educació que tenien els fundadors, ha estat molt compromès amb l'educació. És una cosa que volem mantenir i que a més aquest any potenciem. Potenciem de la següent manera, amb un nou fòrum, amb la col·laboració amb Aula Mèdia, on hi haurà diàlegs, hi haurà taules rodones, hi haurà projeccions, hi haurà presentacions, i en requereix unes inscripcions prèvies. Esperem més o menys una afluència d'uns 50-60 docents que assistiran a aquests diàlegs, a aquestes taules rodones, i que durant un dia parlarem de com el cinema i la cultura audiovisual es pot fer arribar a totes les edats i a les classes i formar part de l'educació. Hi ha ponents aquí molt potents, hi ha algun nom que veieu que repetim. Tenim la Cristina Almirall Romeu, que és de l'equip de projectes educatius del Drac Màgic, Nacho Moral, president d'Entretants del País Valencià, Gemma Aparicio, cap d'estudis de l'Institut Euclides, de Pineda de Mar, la Pilar Franquet, responsable de l'àmbit d'educació del FICCAT, Francesc Josep Deó, director de la Mèdia i Educació Mediàtica, Xavier Breil, professor i director de Dona amb la teva mirada, Remei López Planas, directora de l'Institut de la Sínia, al Parés del Vallès, Blanca Álvarez Mató, equip de projectes educatius del Drac Màgic, el Daniel Condeminas, periodista i consultor en comunicació, que ja heu vist que també el tenim al jurat, Gerard Vilanova, Comunicació en Educació i Noves Tecnologies i responsable d'Ètica Activa, i també participarà l'Antonio Barrero, que és el president de l'Associació Festival Internacional de Cinema en Català. Això concluirà en què tota aquesta gent també assistirà a la gala de Cluenda d'inauguració, com a punt final d'aquesta formació. Evidentment, apostem fort per centres educatius, tots els matins, de dimarts i divendres. Aquest any hem tingut, tot i la pandèmia, estem molt contents amb els números, perquè hem tingut 45 obres inscrites, de les quals 20 han estat seleccionades. Penseu que aquest any deu haver estat molt complicat, en plena pandèmia, fer aquest material audiovisual. Molts d'aquests cursos s'han fet amb mascaretes, amb moltes mesures de seguretat, etc. I tenim una novetat, és que aquest any tenim un premi per primària i un premi per secundària, en comptes de tenir només un premi per centres educatius. Hem ampliat aquí. Sempre tots els jurats, jo crec que any rere any ens deien que era una mica complicat posar a competir primària i secundària, i és veritat que hi havia una mica de dificultat afegida aquí, i creiem que així podem també potenciar encara més aquests nanos, i que quants més premis també creiem que més possibilitats tenim d'arribar a més gent i que tinguin més motivació per participar. Això també, en aquestes projeccions, ja s'ha estat treballant en diferents escoles, diferents municipis, i esperem prop de 2.000 alumnes passin com a públic. Hem tirat una mica a lo segur amb aquest número, possiblement siguin una miqueta més, però jo crec que més o menys per aquí aniríem en números bastant reals. Sí, també seguint amb el compromís que dèiem amb l'educació, des de també l'edició anterior, aquest premi, que aquest any són premis, perquè com us ha dit el Toni, es separarà en primària i secundària, el jurat, antigament ho seleccionava el premi de centres educatius, formava part el jurat de la selecció oficial, era qui prenia aquesta decisió, però ja des de l'edició anterior són 4 estudiants de batxillerat, d'ESO, qui fan aquesta feina de mirar-se les produccions seleccionades i triar quina és la guanyadora, en aquest cas serà guanyadores perquè trien una de primària i una de secundària. Són 4 nanos amb molta empenta, la veritat és que és una delícia veure també totes les conclusions a les que arriben a l'alçada d'un jurat professional. Són estudiants de primer de batxillerat, segon, i la més jove, la Maria, és de quart d'ESO, i són de Calafell, Torredembarra, Altafulla i Vendrell, o sigui que són també d'aquí de la vora.
I ja per també acabar amb aquest compromís educatiu, també mantenim el concurs Jove 48 hores, demà tanquem inscripcions. Això és la mateixa, aquí no hem canviat res, és un cap de setmana, donem les premisses el divendres, que és aquest divendres, i tenen fins diumenge al migdia, 48 hores clavades, per fer una producció de màxim 3 minuts. Menors de 35 anys i nosaltres telèfon disponible per qualsevol dubte. Nosaltres és una categoria que ens fa molta il·lusió perquè el primer any que vam participar al FICCAT, vam fer-ho per partida doble, vam presentar un curtmetratge quan ni tan sols vivíem aquí, no coneixíem ni l'Antonio ni ningú, i ens vam animar a dir, també fan un curs, mira, encara som joves. Va ser el nostre últim any de joves. Sí, va ser l'últim any. Ja ens hi presentem i la veritat és que molt bé perquè va ser la primera vegada que vam parlar amb l'Antonio, em sembla, que ens va trucar, tenim algun dubte, sou participar, que sou els que heu fet aquest curtmetratge, doncs qualsevol cosa ens dieu. Nosaltres animem molt perquè creiem que és una cosa que enriqueix molt, que fa que és un estrès, sí, perquè tenir un curtmetratge acabat en 48 hores és déu-n'hi-do, però és aprendre molt en molt poc temps i fer pinya i és una categoria que a tothom ens agrada molt com a festival mantenir-la i creiem que forma part d'aquesta vessant educativa, perquè aquest any les projectarem el dilluns 6 de juny, aprofitant que és festiu, ens ha costat una mica quadrar-ho de calendari, però com que aquest any tenim la sort, o esperem que sigui sort, que el primer cap de setmana del festival aquell dilluns és festa, aleshores esperem que sigui una mica més festiu tot plegat. Projectarem totes les produccions seleccionades, perquè aquí no fem, les que participen no fem una selecció, totes es projectaran el dilluns 6 de juny a les 12. I acabant també, em faltava el jurat Jove 48 hores, sempre triem també persones professionals però que siguin joves, per poder també donar un cop de mà. Moltes vegades després el dia de l'entrega de premis es queden parlant i ens donen consells i la gent sempre que s'implica moltíssim. Aquest any tenim l'Adrià Bussens, que és director de curtmetratge, que està preparant el seu primer llargmetratge, ell és tarragoní. L'any passat va guanyar el premi a Comarques Tarragonines pel seu curtmetratge Preludi. Tenim a la Paula Jornet, que és actriu, a la Heidi Ramírez, que és realitzadora, i ella va guanyar el Jove 48 hores el 2019, i el Biel Rossell, que és actor, que segurament el vau conèixer perquè el vam tenir aquí, de fet el 2019 amb la pel·lícula de La vida sense la Saramat, i ara fa poc ha acabat la sèrie Puput, que ha estat un èxit a TV3 i era un dels actors protagonistes. Finalment, arribem a l'últim pilar, el compromís amb el públic. Tots són importants, però evidentment aquest és un punt que hem volgut fer amb molta força perquè creiem que al públic encara li falta acabar de connectar amb el cinema català i creiem que nosaltres aquí podem ajudar molt i creiem que podem convertir aquest festival en una porta d'entrada per molta gent amb el cinema en català i això és un dels objectius també que ens hem marcat. Llavors, com ho farem això? Primer, i per això tenim aquí la Cristina Muñoz de TV3, acabo de comentar de TV3 i el CCMA, tornem a casa vostra, a casa teva, a casa de tothom. Tornarem a estar al TV3 La Carta amb produccions de curtmetratges, documentals i centres educatius. I aquí, si vols, Cristina... Gràcies a tots i gràcies a tots per ser aquí. A veure, és un plaer estar aquí representant a TV3 i a la CCMA, a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, en aquesta llarga i fructífera relació, contribuint amb aquesta llarga i fructífera relació amb aquest Festival Internacional de Cinema en Català. Ho és, deixeu-me abans de comentar això, perquè compartim molts objectius. Tant pel que és a fomentar la cultura, no m'estendré gaire perquè els coneixeu, les nostres missions, els objectius, la devoció i també l'obligació que tenim, tant pel que fa al cinema en català com a la cultura, com incentivar el sector de la indústria audiovisual. És a dir, són objectius que compartim i també com no el de l'educació. És també una de les nostres missions i per tant és important que aquí nosaltres també hi col·laborem i és la manera com ho fem. L'any passat ja sabeu que la pandèmia ens ha obligat tots a canviar moltes coses. Aquest any s'està recuperant la presencialitat, però és cert que l'any passat va haver-hi una iniciativa molt bona que havia de tenir continuïtat, és a dir, no podia ser d'una altra manera perquè va tenir molt d'èxit.
Aquesta iniciativa és aquesta plataforma en la qual es poden veure bona part, no tots, però bona part dels continguts que hi ha en aquest festival FICCAT. Crec que enguany, si no recordo malament, són gairebé 40 produccions, les que veurem, i esperem tenir l'èxit que vam tenir l'edició anterior, que crec que van ser gairebé uns 17.000, ho teniu aquí, 16.771 visualitzacions i 6.786 usuaris únics, que són unes xifres molt bones. D'aquestes xifres, una bona part va ser de centres educatius. No sé si crec que no arriba a la meitat, però gairebé. I això, com deia, també és un dels objectius i per això ens en sentim satisfets i orgullosos. Enguany continuarem amb aquesta plataforma online que s'allotja a TV3 a la carta i que estarà durant tots els dies del festival i de la que esperem tenir tant d'èxit com l'any passat, si no més. A banda d'això, TV3 participa, ja sabeu, com a mitjans oficials i participem també en tota una sèrie de produccions que podeu veure aquí. Jo m'he fet una xuleta per no deixar-me cap, perquè són moltes. Si no seria fàcil, però com que són moltes, sí, com que són moltes, ja penseu que nosaltres sempre és una satisfacció participar en qualsevol festival, fer-ho amb les nostres produccions, però és que es dona el cas que aquí tenim un total de 13 produccions, que Déu-n'hi-do. Produccions on coproduïm o participem o amb alguna donem suport a la producció. Per exemple, dels 6 documentals que hi ha, 4 d'ells nosaltres els coproduïm o participem i un altre li donem suport. Dels 8 llargmetratges de ficció que hi ha, amb 8 hi participem nosaltres. És a dir, és lògic doncs, que estiguem satisfets. Hem tingut altres anys en els que potser no hem col·laborat tant, però realment crec que aquest any i com deies al principi no semblava fàcil, no? Que comentaves tu abans. Pel que fa a ficció, en tenim a la secció oficial, de competició i fora de competició. Pel que fa a competició, tenim el Fred que crema, que tenim aquí alguns dels representants de l'equip, de la productora, que és, abans ho comentàvem ells, un thriller dramàtic. Ho dic així perquè veureu que tenim una mica de tot. Tenim Escape Room, que és una comèdia, tenim també Toscana, que és una comèdia amb tocs de drama, tenim Nosaltres no ens matarem amb pistoles, que és al contrari un drama amb tocs de comèdia, i Sinjar, que és una història basada en fets reals, per dir-ho d'alguna manera. Fora de competició tenim Mironins, que és realment també una meravella, que és una aventura multicolor inspirada en Miró, ja veureu, diguem-vos, atraparà a tots. Tenim també dues pel·lícules que ja tots coneixeu, com poden ser 6 dies corrents i Alcarràs, que no hi ha res que jo pugui dir que no s'hagi dit d'elles, la veritat. I el Metralla, no? I el Metralla no. Que jo sàpiga, no? Però escolta, parla amb ells que potser... És una pel·lícula que vam fer, l'agost passat al pare i jo, que està a punt d'estrenar. Però no crec que no el tenim aquí, però parla amb ells. Pel que fa a documentals, estan tots seleccionats per a la secció oficial en competició. Aquests documentals, com ja sabeu, i aquí em toca com a cap de documentals dir-ho, s'estrenaran a TV3 el 33, potser el sense ficció, el prime time o a vegades el documental, depèn de la tipologia del documental, en els pròxims mesos, però ara aquí tindreu l'oportunitat de veure'ls. Quins documentals tenim? Tenim Robin Bank, que és la història d'aquest jove activista català que, com sabeu, va cometre robatori per ell en un acte de desobediència per posar, per visibilitzar les males pràctiques de les entitats bancàries. Tenim també a l'Hora dels Infants, colònies i escoles a l'aire lliure, la revolució educativa a Catalunya, que és un exercici de memòria, de recuperació de memòria històrica preciós, ja el veureu, sobre una època pedagògica poc coneguda per mi, que crec que el públic podrà gaudir-ne molt. Tenim també a d'Ombres, que és un homenatge i un retrat a un director de fotografia que és un mestre, com és Tomàs Bernadavall. Tenim també la ciutat dels Àngels Caiguts, que és també un retrat de Berlín, de per què treu els joves i el talent. I per últim una producció a la que li donem suport, que és La cuina dels homes, que és un retrat molt personal i familiar de la seva autora. D'aquestes 13 produccions que tenim, 6 estan dirigides per dones. Això vol dir que alguna cosa està canviant i, com sempre, quan això passa és per millorar. I crec que és important tenir-ho en compte perquè realment estem en un moment en el que s'està incrementant la presència de les dones, com no podia ser d'una altra manera, per donar una perspectiva millor i més polièdrica del nostre cinema en català. Tenim també, no oblidem, aquí tenim també 2 pel·lícules que han tingut diversos premis Gaudí i un Os d'Or. Ho dic també perquè és important per al públic això, és a dir, en el FICCAT poden veure noves produccions que descobriran
i d'altres que ja han fet una mica de recorregut i que realment ja han estat premiades. I esperem que les produccions que encara no ho han estat també ho estiguin en el futur, és a dir, que és una bona oportunitat. I crec que no em deixo res de tot el que volia dir, que no em volia estendre gaire, però sí que volia dir que estem orgullosos per aquesta triple contribució que fem i perquè realment després d'una pandèmia i de les dificultats que tot hem passat, potser és el moment una mica de congratular-nos a nosaltres mateixos. Per últim, només dir-li a totes les produccions, les que participem nosaltres i les que no, que desitgem que tinguin molt de públic, molta sort amb els jurats, que heu comentat abans, i per tots nosaltres que tinguem un molt bon festival. Gràcies. Moltes gràcies. Això ens porta a, com tenim una categoria presencial i categoria online i volem que el públic tingui la seva veu, hem hagut de fer dos premis. Tenim el Premi del Públic Presencial i el Premi del Públic Online. Aquest Premi del Públic Online és nou d'aquest any. El sistema de funcionament serà molt diferent. En el cas del presencial ens basarem en la biovaloració, en votacions electròniques, que funcionarà mitjançant codi QR al sortir de les projeccions. En el cas de l'online, el que ens buscarem és, hem pensat que en l'online el component important també és la viralitat. Creiem que és una manera diferent de consumir cinema dintre de l'online i no podíem aplicar la mateixa fórmula. I per això hem anat a buscar la producció amb més reproduccions, que es faci més viral durant aquells dies del festival. I aquest serà una mica el repartiment d'aquest premi del públic i per donar veu al públic en aquest sentit. Dir també una cosa de la selecció, que ve molt el que estaves dient, Cristina. Per nosaltres aquest any ha estat un any més complicat de l'habitual, perquè la selecció del festival que vam portar l'any passat era una selecció que ja era de l'any anterior, només vam fer un petit canvi. Llavors hem tingut un any de pandèmia. Llavors hi ha pel·lícules que és veritat que ja han arribat, normalment amb el festival acostumen a arribar les pel·lícules que comencen el seu recorregut. I sí que és veritat que tenim algun cas, com per exemple la pel·lícula 6 dies corrents, que està arribant al final del seu recorregut. Hem volgut fer-ho perquè hem pensat que el compromís amb el públic era que el bo i el millor del cinema català durant aquest temps que ha passat des del cap anterior fins a aquest, estigui representat en aquest festival. I aquesta és la selecció que creiem que portem. Això ens ha portat aquesta fórmula amb selecció-competició i selecció-no-competició. Una mica creiem que tot té un sentit i que queda bastant cuidat. I llavors anem dintre del compromís amb el públic. Volem parlar aquest any de la Festa del Cinema en català. Es parla molt de la Festa del Cinema i quan parlem de la Festa del Cinema sembla que sigui en el cinema més barat. Nosaltres volem parlar que anar al cinema sigui una festa, és un dia especial. No és posar una pel·lícula, és anem al cinema, és aquell acte. Volem reivindicar tot l'element festiu que potser els que ja, no sé, o som grans o comencem a ser grans, encara no sé on estem, mirem d'una manera melancòlica. Volem portar això també a les noves generacions. I per això aquest any venim amb aquesta proposta de festa al voltant del festival per intentar arribar a més públic i també perquè vinguin a veure aquestes pel·lícules i deixin de posar certs estigmes a determinats gèneres basats en el llenguatge. Perquè aquest any portem pel·lícules molt divertides, pel·lícules molt potents, pel·lícules que et deixen molt tocat quan surts a veure-les i que estàs dies allà pensant i creiem que el públic les gaudirà molt. Però els podem donar una empenta, més perquè vinguin al cinema. Per això tindrem una nova zona de food trucks a la plaça de la Sardana. Aquest any començarem amb 4 food trucks i depenent de la resposta del públic potser nosaltres ens ampliem, tot i que potser la plaça no dona per més. Ja buscarem nous espais. Tindrem a Family Jeans, que és cocteleria creativa, que després els tindrem a dalt perquè ens convidarem a un vermut. El Calafate, que el trobareu aquí al davant quan sortim del Museu de la Ràdio. Eventual Market, que vindrà amb una proposta de mexicà i algunes opcions més variades, i a Creps Raimon. Aquesta zona de food trucks estarà oberta tots els dies a partir de les 6 de la tarda, més o menys fins a les 12 de la nit, i els dies que el dia següent és festa aguantarem allà fins a l'1. D'acord? Llavors tu pots venir, veure la pel·lícula, sopar aquí. Bueno, no està malament. Com podem viure això?
Home, jo em contesto jo mateix. Amb concerts i DJs. Comptarem els caps de setmana amb sessions de DJ Quiles, tant a l'hora de 8 a 9:30, que són el moment que no hi ha projecció. Això és important, no farem coincidir les projeccions, ningú ha de triar entre un i l'altre, és tot una sessió contínua. I després també els caps de setmana li regalarem una miqueta perquè els sortits de la pel·lícula també, poder fer la xerrada allà i correcte. DJ Quiles, que és rodenc, per cert, i que estem molt contents amb la seva participació i que a nosaltres particularment és un DJ que també ens ha agradat molt durant la pandèmia perquè era d'aquells que feien a l'Instagram sessions de DJ quan estaven tots tancats a casa i la veritat és que el recordem amb molt de carinyo. I després tindrem 4 concerts, que començarem el dilluns, de dilluns a dijous tindrem concerts. Tindrem el David Cross, que a més el podrem veure en un videoclip, dintre de la categoria oficial de videoclips. Tindrem a XY. XY és el grup que està darrere del documental d'Esglaç, que és un documental que és espectacular, del qual parlem després també, en el que parla de la gravació del seu disc, que va ser molt particular. Tindrem Ana Blasco, jazz en català, crec que també podreu gaudir molt bé, i Petit Comitè Duet, també d'aquí de Roda de Barà, en aquest cas, i que faran versions de pel·lícules de cinema en aquest dia. Parlem de com afecta això la inauguració i parlem llavors de la pel·lícula d'inauguració d'Alfred Cacrema. Inaugurarem Alfred Cacrema de Sant Itroyenca, produïda per Films de l'Orient. És una pel·lícula a la qual podríem dir moltes coses, diré poquetes perquè tenim aquí a la Sandra Font. No sé, els tenim per aquí al Vilanri, sisplau. Si podem fer arribar a la Sandra, que m'agradaria que expliqués ella millor, Sandra, si pots venir a explicar-nos una miqueta millor la gran aventura que ha estat aquesta pel·lícula i per què estem tan contents que sigui la pel·lícula d'inauguració. És una pel·lícula que crec que porta al cinema català un passet endavant. És una pel·lícula molt ambiciosa, una història que, tot i que està ambientada a l'any 1943, desgraciadament està molt d'actualitat amb el que estem veient ara mateix, per exemple, amb Ucraïna i Rússia. I, Sandra, si vols explicar-nos una mica. Sí, sisplau. Sí, endavant, sí. Sí. Moltes gràcies, estic molt feliç, Em sentiu? Sí. Estic molt feliç que hàgiu escollit la nostra pel·lícula perquè veig, a més, per tot el que heu presentat i tot el que heu dit, realment un cinema català, és a dir, heu tingut en compte tots els referents catalans, no puc estar més feliç. He hagut de lluitar molt perquè aquesta pel·lícula fos en català, ens ha costat molt, i no només per la pandèmia, que ha sigut un dels molts entrebancs que ens hem trobat, però al final podreu veure aquesta pel·lícula. Jo penso que és una gran pel·lícula, penso que realment no té res a envejar altres propostes que vinguin de fora. Aquí hi ha molt de talent, només ens falta una mica que realment ens donin suport per poder fer cinema, perquè hi ha bona gent, hi ha bons actors, hi ha bons tècnics, hi ha empreses fantàstiques, realment ho tenim tot, només ens falta una miqueta d'empenta. Penso que propostes com la vostra són realment molt importants i des de la meva part jo només us puc agrair que ajudeu, perquè una de les coses més difícils de fer cinema és dir fer-lo ja és complicat, però és que després l'ha de veure la gent, ha d'arribar. Això és una de les coses més difícils i aquí vosaltres també teniu un bon encaix i moltíssimes gràcies per haver-la triat, sobretot per la inauguració. Realment és una manera de destacar-la i com els productors que som aquí, el David, que també és productor, la veritat és que estic molt contenta. Moltes gràcies. És una pel·lícula amb un repartiment espectacular. Greta Fernández, Roger Casamajó, Pedro Casablanc, Adrià Collado, Daniel Horvath i aquí el Casueri Esclentia. Aquest és complicat. Elisabeth Terry, Nil Planas, la Katja Katsia, el Peter Nicolas i Albert Vilcan. És una pel·lícula que explica, no vull fer molt d'espoiler perquè crec que és una pel·lícula que s'ha de veure, però és una pel·lícula que està ubicada a l'any 1993, com deia, a Andorra, i com els jueus que fugien de la guerra i passaven per aquí. Està basat
I és una pel·lícula que esgarrifa bastant i que a la vegada també crec que és molt necessària. O sigui, moltes gràcies. Molt gràcies a vosaltres. Gràcies. Llavors, com queda tota la inauguració? El que dèiem, d'aquesta festa del cinema en català. Començarem a les 7 de la tarda amb la gala d'inauguració, l'entrega del Premi Montserrat Carulla, la projecció del Fred que crema i després, sobre les 9:30, anirem tots cap a la zona de food trucks. Allà farem la projecció a l'aire lliure de la categoria videoclips, mentre podem estar allà tranquil·lament, sopant, dinant alguna cosa. I finalment la balada l'acabarem amb la música del DJ Killers fins a la 1 de la matinada. Doncs tenim una inauguració que esperem que sigui molt festiva, molt divertida i a més crec que ens donarà molt de temps per parlar molt de la pel·lícula del Fred que crema, que crec que és d'aquelles que et deixa tocat. Sí, seguint també amb aquesta visió de que sigui una festa, volem recuperar una cosa que potser dels que estem aquí pocs ho recordem, no? Antigament quan anaves al cinema et posaven a banda dels... Bueno, és que jo crec que no hi havia mil anuncis, sinó que hi havia a vegades un formatratge o alguna cosa que ho complementava, no? Volem tornar a això, volem tornar que sigui perquè vingui per quedar-se. Volem complementar tots i cadascun dels llargmetratges, siguin ficció i documental, amb algun curtmetratge. Hem agafat un exemple, que és potser el que té més curtmetratges per davant, perquè Desglaç dura 53 minuts. Farem sessions que potser estem en les 2 hores, perquè les pel·lícules en català no són tampoc molt llargues, i que quan ens trobem amb alguna de 2 hores potser o no li posem res o li posem un curtmetratge de 10 minuts, però en el cas de Desglaç al final quedarà una sessió de 94 minuts, que és 1 hora 30 més o menys, que creiem que és viable, i ho fem perquè siguin sessions més completes pels llargmetratges, però també per donar un impuls al curtmetratge, perquè ho fan molts festivals, també ho fèiem nosaltres, vull dir que no és que estigui malament, sinó simplement els curtmetratges és una categoria i es posen, però sí que és veritat que costa que el públic vingui a veure curtmetratges. És una pena, perquè es perden grans històries, ja tenim una acollida impressionant en llengua catalana, tenim uns curtmetratges que la veritat creiem que s'han de veure i ens ha semblat que la manera de donar-los més visibilitat, estan tots els realitzadors i realitzadores molt contents amb aquesta iniciativa. Creiem que posar-los acompanyant un llargmetratge i fer una sessió més atractiva pel públic, doncs l'estem també ajudant amb ells. Aquest exemple d'aquí és amb el curtmetratge El principi d'Albert Blai, el curtmetratge Ja no te veo del Carles Gómez i Demà ho deixem del David Moragas, que just ahir va dir que havia guanyat el Premi del Públic al Festival de Barcelona. Sí que és veritat que tenim més curtmetratges de ficció que de documentals i intentem sempre que tinguin temàtiques similars o que siguin de gènere similar. No sempre ho aconseguim, en el cas de Desglaç, per exemple, no l'acompanyem amb documentals, sinó amb curtmetratges de ficció. A part, dona la casualitat que el dia de Desglaç la festa és completa, perquè després d'aquesta projecció tindrem el concert d'XY, que com deia el Toni són els protagonistes del documental de Desglaç. Per tant, aquell dia qui vulgui tenir allò una nit completa, doncs ve a veure el documental amb els curtmetratges, després el concert, les zones food trucks, o sigui que intentem això, vendre-ho com una festa. Sí, penseu que aquest documental parla de la història del grup, de la gravació que es va gravar recreant espais, no recreant, en espais naturals, reals, i cada cançó es va gravar en un espai diferent per agafar la reverb. Hi ha coses gravades a Mont-rebei, coses gravades en una antiga túnel de la Renfe o amb una despensa de gel. O sigui, és una autèntica bogeria. Van treure l'estudi a fora. Llavors, quan veus aquest documental i veus la raó per la que ho fan, tot el sentit que té, jo crec que quan surtis d'allà i puguis veure'ls, gaudir-los en directe, creiem que serà una experiència completa, per dir-ho d'alguna manera. Perquè quan acaba el documental necessito sentir aquesta gent, és una cosa irremeiable. Seguim amb un altre exemple, el dia de Pantalla Sitges. Tota la programació està ja disponible al web, teniu totes les sessions aquestes de curtmetratges i llargmetratges. Aquest any a Pantalla Sitges no hem tingut la sort que vam tenir l'any passat, que vam poder projectar un llargmetratge en llengua catalana que havia estat a Sitges l'any anterior, que va ser La vampira de Barcelona. Aquest any tenim un curtmetratge que va guanyar un premi, igualment a Sitges, va rebre menció especial del Premi Esgai a Nova Autoria, que és El bosc de la quimera.
Aleshores l'hem fet coincidir amb una pel·lícula que del Festival de Sitges ens van dir que els semblava una bona tria, que és amb la pel·lícula Escape Room, que si és veritat que no ha passat pel Festival de Sitges, Sitges d'alguna manera l'ha apadrinat en la seva estrena. És una pel·lícula que es va estrenar en sales comercials al març, sabem que deia Antoni, que potser arriba ja, que qui l'hagi volgut anar a veure al cinema potser l'ha vista, però creiem que encara hi ha molta gent que no l'ha vist i que ens semblava que era com la millor companyia per al Bosc de la Quimera i poder fer una sessió de cinema fantàstic que també estem parlant sempre de la collita, és que ens ha ficat al cap al Carràs la paraula collita de cinema en català, però és que és molt adient. Doncs en el cas del cinema fantàstic, aquí a Catalunya tenim un munt de gent fent molt bon cinema fantàstic i en el cas d'Escape Room, a banda de comèdia, també l'element fantàstic és molt present i creiem que era, en aquest cas potser la pel·lícula acompanya el curtmetratge de Pantalla Sitges, que és un compromís que tenim amb Sitges, és una col·laboració que tenim des de fa molts anys i encantadíssims sempre de fer-nos costat. Donem un altre exemple, que a part també és una altra de les novetats d'aquest any, que també ens ho demanava molt al públic i seguim amb aquest compromís amb el públic. Ens demanaven més sessions familiars, que no podien venir amb els nens a veure les pel·lícules i li vam donar una volta i vam dir doncs farem una matinal infantil. El que no esperàvem era que tinguéssim una pel·lícula en llengua catalana, d'animació, feta aquí. Ha sigut com un regal, perquè això ho vam decidir fa molts mesos i pensàvem, si no posem alguna plataforma per la llengua, posem alguna pel·lícula doblada de fa anys, mirem a veure com ho complementem i, ostres, tenim Mironins, que segurament us sona perquè ha guanyat aquest any els Premis Gaudí. És un altre dels exemples, i per això va fora de competició, que sí que és veritat que ja ha fet tot el recorregut, aquesta pel·lícula, però creiem que com a matinal infantil l'any vinent tant de bo també tinguéssim una pel·lícula bastant actual en llengua catalana per oferir a la matinal infantil, però aquest any ens semblava que havia de ser Mironins sí o sí, també va estar nominada als Goya, o sigui que és una pel·lícula que mereixia estar en aquesta primera edició de la matinal infantil, que farem el diumenge 5 de juny a les 11. Es presentarà la pel·lícula i l'acompanyarà el curtmetratge Mia Monster, que és de l'altafollenca Belinda Bonan, que també és un curtmetratge que no és d'aquest any, és del 2019 i també per això va fora de competició. I en acabar, calculem que cap a les 12 i poc, farem un taller infantil allà mateix plaça dels Pins, plaça de la Sardana, on es faran unes titelles de dit des de Mironins, des de la Fundació Miró, el Miquel Mas ens ha gestionat poder tenir els drets de Mironins i es podran fer aquests titelles. I els nens i nenes, quan surtin de la pel·lícula, podran anar a fer un titella de dit amb els personatges amb aquestes botes dels Mironins. I com que els nens no van sols, van amb els seus pares, mares, avis, àvies, tiets i tietes, doncs farem un vermut musical aprofitant que és diumenge, amb la zona food trucks, també amb el DJ Quiles, de manera que seguim aquest concepte festa de després de la pel·lícula sigui una festa per tothom. I l'últim fet, l'últim exemple, que per això tenim aquí el Roger Pera, que porta aquí assegut una bona estona. La gala de Cluenda. La gala de Cluenda serà amb Joan Pera i amb la col·laboració del Roger, que mateix, si vols, endavant. Bé, moltes gràcies per ser aquí. Primer de tot, agrair-vos, Pere, Virgili, no? És Pere, no Pere. A mi sempre em deien Pere, i dic no, és Pere, com la fruita. Pere, Toni, Cristina, agrair-vos tot aquest esforç que feu. Perquè en aquests moments una mica que estem de guerra, el Churchill, a la Segona Guerra Mundial, un ministre seu, deia escolta, tenim aquests diners, els posem a armament, i el Churchill va dir no, els posem a cultura. Perquè la cultura serà, el nostre país tindrà futur, i la cultura és el passat, el present i el futur. I és molt d'agrair. Sobretot perquè jo vaig començar molt petit a treballar aquest món i he conegut molts festivals i mireu que soc jove, tinc 23 anys. Que cabrons que són. I els festivals, si vas aguantant, necessiten el seu temps per anar cada vegada sent més grans i més grans i més grans, perquè la gent els apoya. I vull dir que us agraeixo tota la feina que feu, perquè també ens agradaria, jo estic aquí en representació avui del pare i meu i del meu germà, una mica els Pere,
que organitzarem la gala, però si hi ha una cosa que ens agradaria és que el cinema català, per tot el currículum que té, les directores, els directors, l'altre dia va venir a l'Aventura a veure'm al teatre, hi ha una història tan gran que moriria molt, no?, que a Catalunya la gent anés a veure, igual que França. Primer, cinema català. I això ho farem si ens agafem de la mà entre tots. I com que ara portem 2 anys de pandèmia i ja tenim la inèrcia d'agafar-nos a la mà, doncs seguim així. Vull dir que... I a més, cinema en català. Tant el pare com jo hem apoyat molt el cinema català. I hem fet cinema, hem fet una pel·lícula que s'estrenarà aviat, però portem fent doblatge en català durant molt de temps i televisió en català. De fet, el pare m'ha dit: Roger, dona'ls molts records a Arnaldo de Barà. I després ha fet... Sí, ja hi vaig jo, però i em pagaran al dinar. I bé, simplement dir-vos això, que per nosaltres és un plaer. Jo no hi podria ser aquí perquè tinc un rodatge i a més tinc una funció, però sí farem el guió de l'espectacle, el pare estarà present i jo també estaré present amb uns àudios i segurament hi haurà una sorpresa final que no podem... És una gran paraula. S'ha de venir. Exacte, és aquesta gran paraula que ara ens va fantàstic, és un spoiler, però sí que ens fa molta il·lusió ser aquí i a més apoyar el que és el nostre cinema, és la nostra feina i el nostre públic. Moltes gràcies. Doncs després d'aquesta gala de Cluenda, en la que fem l'entrega de premis, en la que gaudirem d'aquest espectacle, d'aquesta sorpresa, després tindrem una festa de Cluenda a la zona Food Trucks, també amb el DJ Quiles, amb còctels, amb dinar, etc. I això és una mica el FICCAT que portem. Com veieu, creiem que s'ha fet molta cosa molt ben feta i per nosaltres ha estat molt fàcil per un cantó perquè hi havia tanta cosa molt ben feta que l'únic que hauríem de fer era continuar amb aquestes línies i per un altre cantó també creiem que ens ha donat peu a poder mirar altres cosetes gràcies a aquesta fórmula ja sòlida del festival i aquest nom i aquest treball que s'ha fet durant molts anys. Venim amb intenció no sé, com la campana hauríem d'estar molts anys, no sé si 14, Antonio, potser busquem el ratlleu abans, però venim amb ganes, venim amb força i sobretot que vingui el públic i que el públic, el cinema en català facin un i que sigui una història d'amor inolvidable. Agrair a tots els que heu vingut, Roger, moltes gràcies, Cristina, moltes gràcies, Pere, moltes gràcies, tots els mitjans i companys de l'Ajuntament i del comitè i de la premsa i Cris, tu mateix. En aquesta ronda d'agraïments ho hem dit abans, però crec que ho hem de dir molt. Agrair sobretot a l'Ajuntament de Roda de Barà. Hi ha bona representació avui aquí a banda del Pere, també tenim a 3 regidors, a la Teresa, al Fede i al Manel, no només per estar aquí avui, que també és molt important per nosaltres tenir el vostre suport avui, que és el primer acte oficial nosaltres com a directors en aquesta 14a edició, també evidentment per l'impuls econòmic, l'ajuda econòmica que deies abans Pere, però perquè al final nosaltres és la nostra primera vegada dirigint el festival, sí que és veritat que portem ja uns anys col·laborant, sí que és veritat que sempre tenim el recurs de trucar Antonio, això com ho feies? Però també és veritat que hem volgut, com quan te'n vas a casa i clar que pots trucar a la mama perquè et faci el dinar, però tu primer vols cuinar, no? Perdoneu-me la comparació, però és una mica això, aleshores és veritat que hem tirat molt a veure, però també és veritat que hem tingut un equip, hi ha un equip a l'Ajuntament, no només vosaltres, sinó també des de la brigada, o sigui, totes les persones que han estat col·laborant sempre amb el festival ens han ajudat molt de tranquils, perquè nosaltres ja sabem com va, o sigui, quan no arribeu vosaltres nosaltres us ajudarem. I això ens ha donat una tranquil·litat, ens la dona a dia d'avui, i espero que ens segueixi donant els propers, però de saber que tens un equip de persones que estan disposadíssimes a ajudar, que s'estimen al festival, que se'l senten també seu, i això no sé si és habitual en altres festivals, però la veritat és que creiem que és una sort, és una tranquil·litat, saber que comptem amb el suport de l'Ajuntament i de tants i tants voluntaris i voluntàries que també estan ja preguntant-nos
comptaràs amb mi, què hem de fer, pel que necessitis i, ostres, la veritat és que des d'aquí agrair totalment a totes les persones que s'involucren en el festival, a les que encara no saben que s'involucraran, que segur que d'aquí sortiran noves sinergies i també al poble, perquè al final això, evidentment fem el festival per la indústria, el fem pel públic, però sobretot volem que sigui la festa del cinema en català i també una festa per a Roda de Barà, que tothom s'ho senti molt seu, que ja s'ho senten, però a veure si podem aconseguir que més encara. Una última coseta, llavors, tot això no ho hem dit perquè això no ha canviat, això és com tots els anys, però jo crec que s'ha de repetir perquè molta gent encara no ho veu, no ho sap. Tot això és gratuït, 100% gratuït, totes les projeccions són gratuïtes, els concerts són gratuïtes, el dinar no serà gratuït. Això és l'única cosa que al menjar cadascú s'ha de pagar, hem posat l'espai, hem posat bons preus i bones ofertes. I llavors, tot això que hem parlat i una mica la selecció oficial, ara la podrem veure aquí en un petit vídeo, molt curtet, i llavors ja obrirem torn de preguntes.